La creació de la unitat de la medicina a l'esport és una estratègia del nostre hospital, tant per intentar oferir als esportistes d'elit o amateurs, com també per utilitzar l'esport com una manera de curar els nostres malalts. En aquest sentit, la signatura del conveni amb el Futbol Club Barcelona, l'Hospital Sant Joan de Déu i la Universitat de Barcelona pretén potenciar aquesta unitat donant-li un enfocament no tan sols assistencial, sinó també de recerca i docència. No partim de zero. Comptem amb un líder de la unitat, que és el doctor Gil Rodes, una persona diguem, amb gran prestigi en aquest món. L'Hospital Sant Joan de Déu ja desplega activitat de medicina a l'esport per nens des de fa uns anys, en el seu centre del carrer Numància. Nosaltres, l'Hospital Clínic, tenim un acord amb la Secretaria General de l'Esport on avaluem cardiològicament els esportistes. Per tant, tots els ingredients, tots els estan sobre la taula per un gran repte, que al final és estructurar un projecte de país, d'un servei, la medicina d'esport, que encara està en una fase incipient i per tant té molt a fer per davant, i per això ho ha de fer tant en l'activitat assistencial com amb la docent, com amb la recerca per generar coneixement. La veritat és que estem molt contents, ha sigut una gran oportunitat tenir aquestes quatre grans institucions dintre del país que tenen la sensibilitat per promoure la medicina de l'esport. La medicina de l'esport és una especialitat que probablement tots coneixem perquè ha estat clau en l'ajuda a la salut, a guanyar rendiment als nostres esportistes d'alt rendiment, però evidentment la medicina de l'esport és una especialitat que avui és clau en la prescripció de l'exercici físic. L'exercici físic és avui considerat un medicament que ens podem beneficiar tots, però també tenim que tenir cuidado que aquest exercici físic, si es fa d'alguna forma inadequada, pot tenir també els seus efectes que hem de saber controlar. En aquesta idea, els especialistes en medicina de l'esport són les persones encarregades de vetllar perquè l'exercici físic sempre sigui en el màxim en garantia de salut. La nostra ciutat és un referent a nivell de l'esport, és un referent a nivell assistencial i és un referent a nivell de recerca, i estem convençuts que aquest conveni amb aquestes quatre entitats pioneres i de referència a nivell nacional i internacional ens poden posicionar a Barcelona i Catalunya a nivell del panorama mundial de medicina de l'esport. Estem convençuts que amb aquest acord que vàrem signar ahir entre les quatre entitats podrem desenvolupar aquest projecte i estic segur que a Barcelona es constituirà realment amb un pol important i amb un centre important de medicina de l'esport.